agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Está pendiente el cartel que anuncia la segona mostra de pesca artesanal, turisme i territori de la Mediterrània. Sota el lema Gandia, la mar de bo, va a celebrarse durante este cap de setmana en les instal·lacions del port de Gandia esta segona mostra amb un fum d'activitats, visites guiades. També hi haurà en esta mostra show cooking, exposicions, contacontes i moltes més activitats com són actuacions musicals i tallers educatius. També degustacions i ja hi tindrem mercat de proximitat. Hola, molt bona vesprada. Ja hem vist, este és el protagonista d'avui, però en la segona part també volem parlar de Fira Mercat Gandia, i és que també este cap de setmana ens espera a la plaça del Prado amb diversos negocis que participen en este inici inauguració de Fira Mercat Gandia amb la Fira Outlet. Així és que arrenquem el programa. Entrem ja, saludem des de l'hotel RH Vairera en Espa de la platja de Gandia. Ja han escoltat, tenim estos continguts avui per a parlar de cara com a prèvia del cap de setmana. Ens espera eixa cita, segona mostra de pesca artesanal, turisme i territori de la Mediterrània. Anem a parlar perquè anem a fer una introducció des de la Confraria de Pescadors de Gandia i després parlarem amb dues persones també involucrades directament amb el contingut d'esta mostra interessant. Els presento ja, els primers convidats, en representació de la Confraria de Pescadors de Gandia, el secretari Enrique Ferrer. Enrique, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I el president de la Confraria, Domingo Figurano. Domingo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Molt bé. Bueno, jo suposo que tot preparat de cara a demà, dissabte i diumenge, tindrà lloc aquesta segona mostra. Estem parlant d'una segona mostra, això vol dir que la primera va ser un èxit, no? Manté un poc la mateixa línia objectius i ens ho comenteu un poc, entre els dos. Sí, la primera van quedar contents i vist els resultats, doncs ens van proposar fer de manera bianual una altra mostra. Clar, però degut al Covid, a la pandèmia, evidentment, va ser impossible fer-ho en l'any 2020 i fins al 2021 no ha sigut possible, fins a aquestes dates no ha sigut possible fer-les. És una cita, Domingo, important, perquè ens agrada sempre parlar de la Confraria de Pescadors de Gandia perquè treballeu de valent per a posar el lloc on pertoca i que estigui aquest reconeixement el sector dels pescadors. És important aquest mercat, aquesta cita que tenim en les instal·lacions del port de Gandia, no? Jo crec que és molt important. No només pels pescadors, sinó paguen dia, que la gent ha de mirar cara a la mar. I aquí tenim un secretari que s'apunta a tot, a tot s'apunta, mos porta locos, però ahí va, cada volta més. A més, la primera va ser un èxit i aquesta no s'ha fet més pronta per l'assumpte de la pandèmia. Però jo crec que està a bones mans perquè no és més dir, anem a fer-lo. És la faena que porta, les hores que porta, té gent al costat, però el que s'ho carrega el 90% és ell.
Sí, però faena feta a gust, Enrique. I a més, n'hi ha moltes, molts col·lectius, l'Ajuntament, per suposat, el campus de Gandia, que són les dos, el campus i l'Ajuntament, les dues entitats, administració i entitat universitària, que estaran representades també en aquest programa. Però hi ha molta col·laboració i un treball conjunt que és important, no? A veure, com ve Domingo, faena n'hi ha, però evidentment, si no tingués gent que se fora corresponsal en la seva faena, o sigui, que t'ajudara, no sé, des d'una mateixa associació, que estàs en contacte i t'afavorís el que pugui estar, i com dice, n'hi ha 40 associacions més que han estat involucrades, o els tècnics, o multitud d'organismes, pues evidentment no seria possible. I clar, veus com va ser la primera, i això el dona ànim, encara que dius, és que no t'ho res a fer perquè té massa feina, però després és gratificant el resultat que has tingut. No? Ah. Entrem en matèria en quant al contingut. Estem parlant que es desenvoluparà dissabte i diumenge en les instal·lacions del port de Gandia. Comenteu-nos un poc què és el que podem trobar si ens acostem allí. Pues tu mira si està preparat esta persona, senyor secretari, que el temps que tenim ve, que no mos fiquem molt per l'àvia, ja té preparat, perquè si no es pot fer fora la terrassa, el que és el port, ho farem també al port de los Tinglaus. Perquè la persona va ja perquè això no pugui quedar atrás i vaig avant. O sigui, amb la previsió, si hi ha mal temps, posar-se baix el sostre dels Tinglaus. Tot arrencarà demà dissabte a les 11 del matí, durant el matí i la vesprada. N'hi ha diversos tallers, n'hi ha, diguem, demostracions, exhibicions en aquest mercat de proximitat, jocs infantils, show cooking, que també és important com a espectacle. És a dir, s'ha preparat una programació variada i pensant en tota la família, en totes les edats. Sí. Quan fas una programació crec que tens de mirar tot el ventall de gent que pugui anar. Per exemple, tenim diverses coses pels xiquets. Per una part, a nivell educatiu, és important el tema de lo que la sostenibilitat, que tinguin coneixements a través dels tallers, el tema de, per exemple, els xocs infantils, els temes de contacontes, els temes d'espectacles infantils, això portarà que vagin els xiquets i arrastren els pares. Clar. Per una altra banda, pels pares tenim també actuacions musicals, amb la qual estaran també els pares i tot el que no siguin pares, per als adults. Després estaran, com tu bé has dit, degustacions. Degustacions i show cookings, sí. I ahí col·laboren, per exemple, Destí Safor ha col·laborat amb nosaltres. Quan el dia que tots més o menys han arrimat a l'ombro, per exemple, Destí Safor ha col·laborat amb nosaltres. I ja dic, n'hi ha moltes associacions que van fer, per exemple, la Creu Roja presentarà una nova manera de salmar, farà demostracions allí. Estarà el Club Nàutic, estarà Plàstic Preciós, estarà, jo què sé, n'hi ha moltes entitats que estaran. Qui vaja, estarà la lanxa de la Guàrdia Civil. Això anava a dir, la de salvament marítim de la Guàrdia Civil, sí. Que pot ser molt atractiu, sobretot per als més joves, no? Sí, la veritat és que sí. O sigui, n'hi ha, el qui vaja allí tindrà moltes coses per a que seran com a mínim interessants. Així és. Parlant de la degustació, anem a concretar, perquè serà el dissabte a les 8:30, degustació de polp amb el restaurant El Hogar del Pescador, i el diumenge la degustació estarà a càrrec també del mateix restaurant de sèpia, polp i sèpia. Domingo, no podia faltar, no?, parlant de la confraria de pescadors de Gandia, aquesta sèpia amb denominació d'origen. Normalment, d'aquí de les nostres platges. Sí. Que estem parlant d'un producte de gran qualitat. Igual el polp que la sèpia, eh? Sí. Que cada volta ho apreciem més el polp, no creus com és el de Galícia, que en tota la zona del Mediterrani o el que és la Guàrdia Valenciana, el polp és de bona qualitat i té una apreciació avui en dia per tots els restaurants molt exquisita. Sempre ha parlat moltes vegades de totes les iniciatives que hi ha per a promocionar i fer difusió d'aquest producte que és de la nostra mar, de la platja de Gandia, que tenim ací, que és de les barques, dels pescadors, i esta mostra és una passa més, un granet més que es posa de sorra per a posar en valor
el producte que tenim ací, que va directament de la mar a la taula. Correcte. La mostra, quan diu el nom, és una mostra de pesca artesanal, turisme i territori. I està al voltant de lo que és l'economia blava sostenible i l'economia circular, no? Que són els eixos de totes les polítiques a nivell europeu i estatal i autonòmic que n'hi hauran d'ara en avant. I és una paraula molt àmplia, l'economia blava, perquè està des del món de la pesca fins al món del territori, fins al tema de la pesca deportiva, els clubs nàutics, de tot. Entonces, el que volem en la mostra és aquests dos eixos, apropar-los a la gent i que coneguin el port, per supost. Bueno, pues animem a la gent que acudisca, no? Perquè és entrada lliure i hi ha que fer algun tipus de descripció en alguna web o en algun mail, o és entrada lliure sempre que l'aforament ho permetisca? Jo crec que això és per la gent que acudix, per tot ciutadà que vulgui anar, va veure la visita del port i tot el que fem. Això és lliure. És lliure, l'entrada és completament lliure, podem disfrutar de totes les coses que aniran, que seran molt variades, i és completament lliure. Ah, doncs animem a la gent que acudisca. Estem parlant de dissabte, diumenge, matí, bueno, matí vesprada, dissabte, i el diumenge pel matí, no? Perquè la cloenda està vora migdia o la una de la vesprada. El dissabte és de 11 a 2, per la prada de 6 a 9, i el diumenge de 11 a 2. També voldria dir que, per exemple, ja que han nombrat els demés de demostracions de polp i sèpia, també el dissabte pel matí l'Associació de Fideuà de Gandia també farà una fideuà i una degustació, i tindrà un estant també allà en la mostra. Que no falta la fideuà de Gandia feta de bon peix, pescat així a la platja de Gandia. Per lo menos, ja que és al port, que menys de portar la fideuà. Així és. Doncs posem el punt i seguim, perquè anem a continuar parlant d'aquesta segona mostra que tenim este cap de setmana, segona mostra de pesca artesanal, turisme i territori de la Mediterrània, i anem a fer-ho amb els següents convidats que representen a l'Ajuntament i al campus de Gandia, que són participants i col·laboradors d'esta mostra. Enhorabona, segur que és tot de meravella. Esperem que isca bon temps, perquè així la gent pot disfrutar-ho i aprofitar-ho més encara, i ja farem balanç d'esta segona mostra i seguim parlant, perquè són moltes les iniciatives que teniu. Pues la veritat és que moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat esta per invitar a la gent. Esperem que siga un èxit, té tots els condiments perquè si no puguen hi haure d'ací dos anys una tercera. Així és, i anem a per ella, amb força. Gràcies a vosaltres, perquè així la gent s'entera. Clar. I ens fa una altra també participació en elles. Que s'òmpliga, de gom, hasta el sostre. Moltíssimes gràcies per la visita. Seguim nosaltres parlant d'esta mostra, esta cita important que tenim este cap de setmana. Seguim parlant d'esta cita que tenim este pròxim cap de setmana. Recorden, important que es porta a les instal·lacions del Port de Gandia. Si plou, no esborren la cita de la seva agenda perquè es farà en els tinglados. Així és que, faça el temps que faça, perquè no nevarà, evidentment, es farà aquesta segona mostra al voltant del sector de la pesca que comporta turisme, gastronomia i cultura, podríem dir també en lletres majúscules. Anem a parlar amb representants de dos de les entitats que estaran, entitats d'administració pública, que estaran presents i molt presents perquè treballen colze a colze amb la Confraria de Pescadors de Gandia. Parlem amb Miguel Rodilla, ell és professor del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València i també representant, en aquest cas, de l'associació Eucrante. Ho ha dit de veritat? Sí. Miguel Rodilla, bona vesprada. Bona vesprada. I també com a tècnic municipal de l'Ajuntament de Gandia, que està implicat de cap a peus amb totes les activitats que fa la Confraria de Pescadors de Gandia, amb nosaltres Juanjo Reig. Juanjo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja està tot preparat. Demà, després demà, tindrà lloc aquesta segona mostra al voltant de tota l'activitat, tot el que dona de si l'activitat pesquera. La primera pregunta que vos faria és, també important, iniciatives com esta, per a posar en valor tot el que comporta l'activitat pesquera i la implicació, treballar coordinadament i en equip, no? Sí, la realitat és que un event d'aquestes característiques no es podria dur a terme si no participarem tots. Pensem, per exemple, que la universitat, que està molt arraigada ja a aquest territori de la Safor,
Col·labora intensamente en la cofradía de pescadores, forma parte de ese grupo de acción local de pesca desde el seu inici. Participa en muchos proyectos que busquen al final la sostenibilidad de la pesca, busquen la conservación del medi marí. Al final o estem ahí y col·laborem, afirmem el muscle o això no incidirà endavant. No incidirà endavant. I l'Ajuntament, en este cas, Juanjo, sempre recolzant, no?, aquestes iniciatives. Com sempre, la cofradia és part important del Grau i el Grau, pues, com a barriada de Gandia, l'Ajuntament sempre està involucrada. De fet, fa molts anys que treballem con el colze, de manera transversal, fins i tot a la universitat, en diversos projectes, ja no només de pesquers, sinó turístics, sí, culturals, festius, i en este cas, pues, no podia ser de l'altra manera, en esta mostra que han preparat des de ja fa temps, que van deixar de la pandèmia, ens han tornat a retrobar, per exemple, ja per telèfon i demés, però avui en plató, i, sí, i és un gust treballar amb moltíssima gent. Perquè són moltes les iniciatives, comentava jo, persona, referint-me a tu com a tècnic municipal, persona involucrada en tota l'activitat que genera la Cofreria de Pescadors de Gandia. De fet, ens comentava Enrique, el secretari de la Cofreria, que en esta segona mostra volien treballar més, en el camp més en la faena, com aquell que dius, centrats específicament en això, i va pensar en tu com a la persona, com a tècnic municipal, no?, involucrada, perquè és important, i a més són moltes les iniciatives que té la Cofreria de Pescadors de Gandia per atraure endavant la seva activitat i aquest producte turístic que comporta també el sector pesquer. Correcte. Des de la Junta de Districte, per exemple, del Grau, hem treballat molt a Colsocolse durant molts anys i seguim fent-ho ja no sols en ell, sinó en diferents departaments. Estem sempre, ja el dic, pensant en com poden dinamitzar. Pense que també aquesta transversalitat que ha portat també la transformació que està tenint el port, la connexió amb la ciutat, ens ha apropat encara més a ells, perquè abans tenia sols les escales per a baixar, ara ja anem a preu pla. Aleshores, les activitats, tant graueres com portuàries o pesqueres, cada vegada estan més unides. Entonces, i a més, el tema turístic igual, tenim un potencial ahí del port, de la llotja, de l'església, el patrimoni, tot això, hem de fer una gran simbiosi, no?, per a treure el fruit, ja no només l'administració, que sempre estem recolzant, sinó altres organismes o fins i tot empreses externes, que és el que tenen que promoure també una llau d'activitats que pensi que podem, es poden, en un futur poden ja... ja tenim un treball. Tornem a parlar d'aquesta iniciativa público-privada, que és una combinació perfecta. Miguel, t'he presentat com a representant professor del campus de Gandia de la Universitat Política de València i també Associació Eucrante. Sí. Comenta'ns, de què estem parlant, d'aquesta entitat? Sí, l'Associació Eucrante és una associació cultural per a la conservació del medi marí, per a la protecció del medi marí, per a l'estudi del medi marí. Claro, l'associació col·labora en molts treballs de conservació i molts treballs d'estudi del medi. I en qüestions també d'apoyo a la pesca, sobretot a aquelles activitats tradicionals i sostenibles, no?, que han perdurat al llarg del temps perquè han sigut capaces de respectar el medi. I la pesca és un eixample en molts d'aquests aspectes. En altres sí, tindrà que millorar, però en molts és una activitat que és exemplar. L'associació, en aquest cas concret, participarà en un stand en el que tindrà tallers medioambientals vinculats tots al medi marí, junt en el recolzament de la universitat, i per una altra banda, pues, una part important de la gestió organitzativa també l'ha dut l'associació Eucrante. Perquè estem parlant de tallers científics, tallers de reciclatge medioambientals, tallers artesanals, tant dissabte com diumenge. És apropar, no?, un poc la ciència, per dir-ho d'alguna manera, el respecte cap al medi ambient, el medi marítim, en aquest cas, el medi marí, és difondre aquests valors. Claro, es tracta de que la població, els xiquets, tota la gent, descobreixi que aquest medi, comença a conèixer-lo un poc més, i això, lògicament, el portarà a respectar-lo també i a donar-se compte de que, bueno, que moltes vegades no coneguem allò de lo que s'estem alimentant, allò que ens subministra molts recursos i que ens dona molts béns i molts serveis. Hem d'estar satisfets, Juanjo, amb el sector pesquer, no?, de la nostra platja de Gandia.
en general, no, de la platja de les platges de la Safor, però estem centrats en la platja de Gandia de la Confraria, donen un exemple, i aquest respecte mediambiental el tenim en iniciatives com, per exemple, la col·laboració en la replegada de plàstic, en aquests, diguem, aquests nius per a reproduir certes espècies de la mar. Són un exemple a seguir. Efectivament, cada vegada més la gent està més conscienciada en que tot el mar no pot ser el nostre contenidor de fem i hem de treballar en aquestes línies ja educatives, culturals bueno, i de respecte en el seu entorn. Jo volia destacar d'aquesta mostra, sobretot és una finestra, no? Perquè tenim el sector també turístic que anem allargant-lo, no? Si la mostra es consolida en maig o un any que sigui a setembre, però també és una mostra per a la gent de la Safor, per a que reconega que el port de Gandia és una essència més de la Safor, no? Sí. I jo penso que és un bon moment per a que la gent de les poblacions veïnes vinguin a conèixer el port, la llotja i en totes les activitats que han preparat. I pues, jo penso que és molt important per aquest motiu, no? Per a que aprofitem i fem més comarca, no? en el port. No? Així és una excusa perfecta, no? Per a... Sí. Per a conèixer encara més, perquè qui no coneix no valora i no respecta, i és una manera d'apropar aquesta realitat que hem de tenir molt en compte. Miguel. Sí, realment és un aparador perfecte per a mostrar allò que tenim i que moltes vegades desconeguem. És a dir, en la mostra hi haurà alguns audiovisuals, hi haurà també aquests tallers, hi haurà... coneixement, participa per exemple la unitat mixta de l'Institut Espanyol d'Oceanografia Universitat Politècnica, que està molt especialitzada en acústica submarina, és a dir, sí. se podran sentir els sorolls que hi ha baix de l'aula, que és una cosa que, és a dir, ho diu, bueno, i què és això que se sent, no? Pues això que se sent és un bitxet que menudet, que pràcticament no coneix, però que és capaç de fer un soroll que impressiona. És a dir, hi ha moltes coses desconegudes, sí. I que a poc les tenim que anar descobrint i tenim que donar-se compte del valor que té allò que tenim. O sigui, que en aquesta mostra podem aprofitar per a descobrir secrets, sí. de la mar que ens fan encara, ens aproparan a ella. Per anar finalitzant aquesta xerradeta, estem parlant, en aquest cas, de la Confraria de Pescadors, del campus de Gandia, de la Universitat Politècnica de València. Això es du a parlar del GALP, del Grup d'Acció Local Pesquera, amb el qual hem parlat molt amb Enrique Ferrer, secretari de la Confraria, que és un àmbit, un context fantàstic per a treballar de forma, com deia Juanjo, de forma transversal, no? Sí, és un sistema participatiu, obert a qualsevol de l'entorn, que vulgui fer coses que apoyen al sector pesquer o que se vinculen al sector pesquer o al territori d'eixe on està assentat eixe sector pesquer. És a dir, hi ha multitud de projectes que s'han estat desenvolupant a Gandia i a la Safor que han sigut exemples de bones pràctiques a nivell internacional. Per això, molt poca gent ho coneix i hi hauria que posar-ho en valor realment per a donar-se compte del que tenim. El GALP està abarcant dos territoris, l'Albufera i, sí. i Gandia, que són diferents però que semblen en moltes coses i que són perfectament complementaris. Perfecte. Si no tens res més que afegir, posem el punt i final. També destacar un poquet, donar les gràcies també a l'autoritat portuària, que sempre en ells col·laborem molt. De fet, ja han comentat que si marcara pluja pues, aniríem a les drassanes o tinglados, com es coneix així. Sí, vale. Posen totes les facilitats. Sí, per tant, això agrair també aquest treball administratiu que ens facilita molt, perquè a vegades la burocràcia de solitar aquests diferents sí. espais pues, d'avui per a demà no és tan fàcil. I quan t'obrin les portes, pues, és molt d'agrair, sobretot entre l'Ajuntament i l'autoritat portuària. Col·loquialment, dient-ho així, sempre s'ha dit que hi ha molt bon rotllo sí. entre l'Ajuntament de Gandia, Confraria de Pescadors i l'autoritat portuària de València, que això és el que fa que puguem aprofitar, explotar, en el bon sentit de la paraula, les instal·lacions del port de Gandia per a aquest benefici d'interès general. Així és que moltíssimes gràcies, Juanjo, Miguel,
per completar-nos la informació, per estar treballant també colze a colze amb la Confraria de Pescadors de Gandia i per parlar-nos d'esta mostra, esta cita del cap de setmana. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres. Posem, ja recorden, posant el punt i seguit, vull dir, en este programa, segona mostra de pesca artesanal, turisme i territori de la Mediterrània. A partir de demà, matí i vesprada i diumenge del matí, què tenen que fer? Acostar-se al port de Gandia per a disfrutar i passar una jornada més que agradable, enriquidora, formativa, entretinguda. Ho té tot, esta mostra, el cap de setmana. Posem el punt i seguit perquè anem a parlar de la Fira de Gandia, que s'enceta este cap de setmana també, ja està en marxa, amb una fira dedicada a l'outlet. Continuem el programa i ho fem des d'ací, des de la plaça Prado, perquè estem ací, en la carpa de la primera cita amb esta nova edició de Fira Mercat Gandia. La fireta Outlet, que fins al dissabte, demà mateix, està oberta. Així és que aprofitem, perquè val la pena esta cita que tenim a molts comerços. La veritat és que ha sigut un lleno completo, com aquell que diu. I anem a fer gana encara més de que vinguin a visitar esta fira i ho fem amb el regidor de Comerç i Polítiques Econòmiques de l'Ajuntament de Gandia, Ferran Martínez. Ferran, de nou es veiem en este context de Fira Mercat Gandia. La veritat és que sí, ja teníem ganes, per lo menos jo, de donar almenys una sensació o recuperar una certa normalitat. No? Crec que ho hem aconseguit en la instal·lació d'esta fira que bueno, va tirar tots els rècords, entre altres d'expositors. No? Que... Sí, perquè de fet s'ha fet un poc així a l'aire lliure, coberts per una carpa, així és que encara que ploga estarà obert per la forta, el fort interès, no?, que hi havia per participar en esta fira Outlet per a aprofitar ofertes per al final de temporada. De moda, sí, efectivament, de moda. Tots els sectors de moda, o sigui, moda textil, de roba, de sabates, de complements, tot tipus de calçat, tot tipus de roba, home, dona, esport de cerimònia, que també hi ha, també de xiquets, o sigui, és una oferta completíssima, per això hi ha 28 estants. No? Sí. 28 és pràcticament el doble de lo que Firamercat acull normalment, no? Sí. Normalment pues, hi ha entre 14 i 18, no? Però, a més, el fer-ho en aquest espai tan gran també era, òbviament, per mantindre unes condicions de seguretat des del punt de vista sanitari, no? És a dir, és un local que està perfectament ventilat, en fi, hi ha un control d'aforament i, bueno, es pot desenvolupar l'activitat amb absoluta normalitat. Uh-huh. Estem, la veritat és que molt contents i il·lusionats, com deia, de poder començar a recuperar una certa normalitat. Esta és la primera de les 5 fires que hem programat per a esta tercera edició de Fira Mercat. Sí. Ah. Nosaltres hem acudit així, està a punt d'inaugurar-se, anem a veure les imatges amb presència, representació política. La gent està veient-nos divendres, fins a demà dissabte està obert, divendres matí vesprada i dissabte matí vesprada, important que s'allarga fins a les 9:30 de la nit. Sí, aquesta és una de les novetats que vam valorar i els mateixos participants, els expositors, decidirem que tancar a les 9:30 era una bona opció, perquè permetia a la gent que treballa, per exemple, en el comerç, és a dir, que tanca a les 8 o 8 i mitja, que tinguera opció a vindre a l'outlet, encara que sigui a última hora. També els que venen com el dijous al Destapat, o el divendres o el dissabte a sopar a la plaça Prado, que és una plaça normalment molt acreditada per temes de restauració i de copes, pues, que tinguin l'oportunitat també d'abans d'anar-se'n a sopar, que pogueren passar per ací. Crec que tots els condiments per a l'èxit, èxit per als expositors i èxit per als visitants, jo crec que estan donats, no? Estan en esta edició. Així que disfrutar d'ella i poc cosa més, és el que ens queda. Disfrutar del moment d'esta Fira Outlet, anirem a recordar, anirem fent la visita puntual en cadascuna, perquè són 5, si no falla la memòria, les cites en esta nova edició de Fira Mercat Gandia. La pròxima ja serà en octubre, sí, anem a recordar un poc. Efectivament, és a dir, el fet de fer este parèntesi ben motivat precisament per la Fira de Gandia, que és dir de 2 setmanes, la setmana que ve, que és la cursa de la dona. Peguem un... Sí. Fem un parèntesis de 4 setmanes i el 14 d'octubre torna a començar l'activitat ja empalmada
fins al 2, 3 i 4 de novembre, i després vindrà, si tot va bé, com suposem i desitgem, pues vindrà la segona edició ja cara a Nadal, no? Sí. Però al final el que es tracta és d'això, de reanimar a la gent, a recuperar aquesta normalitat i que les botigues tinguin una nova via de promocionar els seus productes. Així és. I al final, pues, en benefici sempre del comerç i de la ciutat, clar. Anem a recordar que la pròxima cita serà del 14 al 16 d'octubre, reformes, el sector de la immobiliària, del 21 al 23 del mateix mes d'octubre, del 28 al 30 d'octubre, fitness, i ja 3, 4 i 5 de novembre, serveis audiovisuals. Important, el Departament de Comerç, Jo Compre en valencià. Avui, de fet, en esta primera fira, es comencen a repartir-se aquestes bolses per a promocionar l'ús del valencià, no? Efectivament, és una iniciativa de les agències de promoció del valencià, de pràcticament els ajuntaments més importants de la Comunitat Valenciana, recolzats, òbviament, per la Diputació de València i la Generalitat Valenciana, per a promocionar dos coses, és a dir, el comerç local i el valencià, és a dir, i en aquesta ocasió s'han editat unes bolses que regalarem primer així en Fira Mercat, però també en comerços de la ciutat aniran regalant-se fins que s'acaben. No sé quantes ja, em sembla que són 5 o 6 mil, ja han de sobre. I bueno, la veritat és que el disseny és més guapet i bueno, és un detall que puga servir a tots els visitants per a adquirir de forma gratuïta aquestes bolses. No? Per últim, Ferran, la gent que està veient, us convidar-los, que no es poden perdre, perquè no es poden perdre, perquè tenen de temps, avui divendres, dissabte, durant tot el dia, esta fireta de l'Aulet. De l'Aulet, Aulet de Moda, que com dic, és la primera vegada que podem trobar 28 expositors de lo millor, les millors botigues de Gandia, liquidant l'estocatge de la temporada. Per tant, és una oportunitat, poden comprovar els preus, hi ha uns preus irresistibles i imbatibles, no? Jo convide a disfrutar de pues una passejada per Gandia i vindre així a la plaça del Prado per a, com dic, gaudir d'esta oferta tan ampla i tan bona, no? Perfecte. Ferran, gràcies. Això no ha fet més que començar. Anirem veiem-nos en cadascuna de les fires i ara disfrutar d'esta Fira de l'Aulet. Gràcies. Molt bé, Daniel, gràcies. Sí, nosaltres, així, la Fira de l'Aulet, de Fira Mercat Gandia. Ja està obert, recorden, la primera cita de Fira Mercat Gandia, amb esta cita amb l'Aulet, i és que són molts els negocis, com deia el regidor de Comerç, que volen aprofitar este final de temporada per a afavorir la clientela, i és a preus irresistibles, com deia el regidor Ferran Martínez. Comentàvem que així hi haurà una representació política destacada, i ni més ni menys que no falta la cita de la inauguració la directora general de Comerç, Artesania i Consum, Rosana Seguí. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, no podia faltar vostè a la primera cita d'esta nova edició de Fira Mercat Gandia, que està demostrat que ha sigut tot un èxit, un encert. No podia faltar. Tenia moltíssimes ganes de vindre a veure l'entusiasme dels comerciants, sobretot dels consumidors, que estic segura que ompliran esta carpa meravellosa, que menys mal que l'hem posat avui, perquè l'àvia que ens ha caigut ha sigut molt bona previsió. Estàvem comentant que es manté aquest esperit, aquest objectiu de recolzar el comerç local, també que sigui un complement, no? Que la clientela pugui aprofitar, perquè és important estar com a administració pública, estar sempre al costat del comerç, de proximitat del comerç local. Sí, nosaltres apostem molt per el comerç local, creguem que és un sector importantíssim, no? Que dona vida als nostres carrers i la veritat, i a banda de la vida que dona, perquè tot el món se'n recordarà allà en la pandèmia quan estava tot tancat, la tristor, no? que hi havia en els carrers i quan es començar a obrir les persianes, els comerços, l'alegria va tornar als carrers. No? A banda d'això, perquè és una identitat nostra, mediterrània, la gent al carrer i comprar, és importantíssim aquest sector en l'economia valenciana. No? Estem parlant que al País Valencià hi ha més de 60.000 tendes comercials, dona feina a més de 200.000 persones, no? I és un 38% del nostre PIB, per tant és un sector importantíssim que des de la Conselleria d'Economia, Sectors Productius, Comerç i Treball, sempre recolzarem. A motiu que comentàvem amb Ferran Martínez, regidor de Comerç de Gandia, aquesta iniciativa de Jo Compre en Valencià, important per a promocionar l'ús de la nostra llengua i recolzar el comerç, per exemple, és
Què seria una ciutat sense el comerç local? Aquestes frases tan típiques, com es diu des de ací, des de l'administració pública, com pugui ser, per exemple, Reina, vols alguna cosa? Què vols, Perla? Che, com va això? Això està, és el, la dinàmica del comerç local. Clar, és un punt fort per al comerç, no? Aquesta proximitat que tenim amb el comerciant, els consumidors quan anem a comprar, si anem al comerç local és perquè sentim aquesta familiaritat, no? I què més que la llengua que dona aquesta familiaritat entre el comerç, el comerciant i el consumidor. Per tant, enhorabona a l'Ajuntament de Gandia per aquesta campanya de mesclar l'ús de la nostra llengua en el comerç, perquè crec que és fonamental, no? Sí. Rosana Seguí, moltíssimes gràcies i a disfrutar d'esta fira de l'Aulet. Moltíssimes gràcies. Adéu. Seguim nosaltres per a veure una miqueta quina és l'oferta en esta fira de l'Aulet, en Fira Mercat Gandia. Seguim en esta fira de l'Aulet, la primera cita en Fira Mercat Gandia. Recorden, avui divendres i demà tot el dia dissabte poden aprofitar. Per exemple, l'oferta de Milán Confecciones està en Gandia. Santi García, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani, què tal? Responsable d'aquest comerç, però a més, sí. Membre de la Junta de Centre Històric Comercial Gandia, tresorer. Fantàstica aquesta iniciativa i n'hi ha que aprofitar-la com a comerciant, no? Sempre, sempre. La veritat és que després de tot aquest temps que han passat de pandèmia, sí. Confinaments i tal, tiraven de menys aquestes iniciatives que sempre hem apoyat des del Centre Històric, perquè és una manera d'aportar, de gent pagar Gandia, que ens beneficia a tots, perquè no sols és la gent que ve aquí. Una volta estan així, peguen la volta per tot el centre, inclús per els barris, per el comerç de barri, perquè així en principi estan representats tots els comerços de Gandia, de totes les zones, per lo menos és que han volgut. Santi, anem a veure una miqueta. Així, per part de Milán, teniu així de tot, no? Què podem trobar? Tenim des de roba de cerimònia, tratges, pa nòvios, pa padrins, pa convidats, en unes ofertes molt bones, tratges de 300, 400, 500 euros, 150 euros. Després tenim una oferta de prenda ja un poquet més esport, de pantalons, caçadores, camises, gènere de punt, de tot d'estiu, per suport, en preus pantalons de 5 euros, per liquidar, perquè se'ls emporten sense mirar. I han d'aprofitar-ho, no? I qualitats, com sempre han donat, de tota la vida, en 58 anys que portem de negoci, qualitats de sempre bones, que pas són talles soltes i n'hi ha que liquidar, i n'hi ha que fer hueco per a les noves col·leccions. Garantia, a Milán, gràcies. Sí. I arreglosa més, pues, tot el que faci falta, perquè al final al client la prenda li quede perfecta. I estic content, pues a disfrutar d'esta fira, gràcies. Moltes gràcies, Dani. Gràcies. Dani, a vosaltres. Seguim nosaltres, per esta fira, per exemple, ja veu, són molts els comerços, quasi tant els comerciants que han volgut aprofitar esta fira d'Aulet, de Fira Mercat Gandia. Moda, complements i calçat també tenim, com per exemple, cordonets calzado. Així tenim amb la seva responsable, molt bona vesprada, com li diuen? Bona vesprada, soc Catrina. Estem parlant de cordonets calzado, esteu així presents en esta fira Aulet. Veieu que teniu calçat per als més joves de casa, de diferents estils, no? Sí, n'hi ha parelles sols a 9,95 de lo que ens ha quedat d'estos, de tres campanyes. Entonces pots pillar igual una sabateta de vestir, que un deportiu, que una boteta, que un casual. És que el quadre la talla, perquè clar, són estocs. I els preus irresistibles. Tot a 9,95. Perfecte, pots aprofitar-ho, que vaig a ver la fira. Bueno, que ho passen molt bé, gràcies. Ja saben, hi ha que aprofitar-ho perquè els preus és un dels atractius d'esta fira Mercat Gandia. Està oberta durant 8 divendres i dissabte durant tot el dia. Anem per ací perquè també tenim a una altra de les participants que no falta en les cites comercials de la ciutat de Gandia, Carolina Sierra Boutique. Carol, buenas tardes. Buenas tardes, Dani. Bueno, encantados de vernos otra vez. No podíais desaprovechar esta oportunidad para mostrar vuestros productos, vuestros vestidos, que son a unos precios que hay que aprovechar, ¿no? Obviamente sí, gracias a Dios. Bueno, el COVID, sabes que nos paró un par de años la Feria Aulet de la Fira Mercat. La verdad es que esta feria cada año va a más y es una oportunidad buenísima porque lo que hacemos es quitarnos el stock que nos queda en las tiendas a precios irrisorios. Bueno, ya vemos que la gente está aprovechando y
acaba de abrirse y tienes ya el espacio lleno, ¿no? Totalmente, a precios de 5, 10, 15, 25, pues obviamente merece mucho la pena. Las tallitas sueltas que nos quedan, claro. Pero sí, sí, por supuesto. Es venir y tener suerte a que encuentres tu talla, tu número de calzado y aprovecharlo. Así es que, claro, que vaya bien esta primera fila de Mercado Gandía con el Aule como protagonista. Muchísimas gracias, Dani. Gracias. Ya saben, aprofiten esta cita de Fira Mercat Gandia, que tienen preus irresistibles amb la Fira Aulet. A més, aprofita esta primera edició de Fira Mercat Gandia a la Fira Aulet per a parlar de Jo Compre en Valencià, amb aquestes bosses que se'ls comencen a repartir, a distribuir en aquest espai del comerç, que és un recolzament al comerç local de la ciutat de Gandia. Si és que, ja saben, aprofiten i vinguen a esta Fira Mercat Gandia amb les ofertes de la Fira Aulet. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.